Què tal? Benvinguts novament a La Finestra. Fa escassos mesos, el 2021, van acabar la segona edició del programa Retalla les violències, enganxa les cures, centrat sobretot en activitats culturals en aquest 2021. I ara ja ha començat a caminar la tercera edició. Per fer balanç i per saber què ens espera aquest any, doncs hem convidat d'una banda la Imma Muñoz, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament d'Olot. Benvinguda, bon dia. Gràcies. I la Maite Marcó, que és la tècnica d'àmbit de relacions familiars del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, des d'on es coordina aquest programa. D'entrada, això, dèiem, eren les activitats culturals on ho havíeu centrat l'acció del 2021 de diferents maneres. Una d'elles han estat espectacles que s'han fet doncs en diversos municipis. De fet, en aquest programa vau aconseguir la passada edició que hi participessin els 21 municipis de la Garrotxa, i aquests espectacles vau aprofitar per doncs posar sobre la taula estereotips, situacions fins i tot de micromasclismes. Quins eren els temes que es van poder tractar i amb quina participació? Sí, nosaltres vam voler enfocar la campanya, com comentaves, amb el tema cultural, perquè pensàvem que també la cultura és una manera de veure el món, però també és una manera com construïm el món en què volem viure, no? I per tant la mirada feminista ens porta això, de poder fer un món més just, més equitatiu i solidari. I per tant ens interessava molt que les temàtiques tinguessin a veure amb el tema de diversitat sexual, amb el tema del propi cos, l'alletament matern, van sortir com molts temes d'aquest tipus, el gènere, no? Tot el tema també de desigualtats, violències masclistes, per poder enfocar molt des de... Tant hi havia monòlegs com temes més dedicats a tota la família, no? Espectacles més culturals també dedicats a infància, a famílies, per poder treballar sobre aquests temes, no només quedar-nos amb el que és l'espectacle en si, sinó amb el que generava després de fòrum i d'activitat relacionada amb això. 700 persones 700 han persones. Participat com a públic, eh? Sí, i es van fer 14, de fet, 14 espectacles amb 6 companyies diferents, per poder treballar tots aquests temes. De fet, és el que comentaves abans, no? Que podem estar molt contentes perquè van començar el 2020 en aquesta campanya amb 13 ajuntaments, amb 13 municipis. Alguns d'ells ja havien fet activitats pel seu compte, perquè recordem que això ve a través de les subvencions del Pacto d'Estado, no? Sí. Del Ministeri, i alguns ajuntaments, alguns municipis ja havien fet activitats, però després va ser com va sortir la campanya, s'hi van adherir els 13 municipis i finalment l'any passat. Sí que amb el convenciment de que si es feia una altra campanya, un altre any, s'hi afegirien, i així es va ser, per tant, molt contentes. Una segona campanya en la qual també hi ha hagut espai per la formació sobre feminisme intersectorial. Sí. També, de quina manera s'ha vinculat? La formació ha sigut un eix totalment transversal des de la primera edició, comptant de que l'objectiu que té la campanya és sensibilitzar, és poder parlar de la diversitat i de la prevenció, lògicament, de les violències, però comptem que és molt, molt bàsic el tema de la formació per anar acostant, no? Tant a nivell tècnic com polític, tota la perspectiva de gènere i com que pensem unes polítiques feministes i des d'aquesta mirada. Per tant, ha estat present ja des de la primera... des de la primera campanya, sempre amb alguna part a nivell tècnic i polític, però aquesta segona també vam decidir de poder fer-ho des d'entitats feministes de la comarca, entitats LGTBI+, per poder fer aquesta mirada més interseccional de la violència. Sí. I fins i tot una revista s'ha publicat, sí, per la cultura feminista. No sé també... quina rebuda ha tingut i si es repetirà possiblement en la tercera campanya, sí, algun tipus de publicació. Igual que amb la formació, no? Un dels altres objectius que teníem és que cada edició quedés algun tipus de material, algun tipus de producte, no? Que sortís de la campanya per poder acostar més a tota la població tot el que anàvem treballant, i el primer any també vam fer un fanzine, no? Des d'un retallat, no? Tota aquesta part d'accions i de les activitats que havíem realitzat, i amb aquesta segona igual.
recullen els espectacles que es van fer, les temàtiques, i després també s'ha fet un vídeo, que el vídeo també és molt interessant per poder veure, no? Sí. Tant amb 20 entrevistes que es van fer, tant a personal tècnic, política, ciutadania, com després també les companyies que participaven en les companyies artístiques per poder recollir totes les impressions i l'eslògan aquest que sempre anem repetint també, no? De què retallaríem en relació a la violència i què enganxaríem en relació a les cures. Per tant, quin balanç feu d'aquesta segona edició, tant quantitatiu com qualitatiu, no? Què ha quedat de tots aquests missatges doncs, en la societat que hi ha participat? La veritat és que estem contentes. De... Sí, perquè si no també ens haguéssim plantejat si calia seguir amb la tercera edició, no? Però estem contentes, veiem el balanç de la participació, veient que la gent participava a més a més il·lusionada i amb ganes, i sobretot per l'objectiu, que al final és sensibilitzar i d'alguna manera som corresponsables tots plegats i totes plegades, l'administració pública, el personal tècnic, la ciutadania, doncs de minvar o de fer desaparèixer ja aquest problema que tenim, no? de la violència, i sobretot ampliar la mirada amb totes les diversitats. La tercera edició, la del 2022, ja ha començat. Sí, Quina és la temàtica que centra, el fil conductor, diguéssim, d'aquest any, on heu volgut focalitzar els temes? Sí. i amb quines accions? No? Aquest any, justament per això, no? Perquè tots i totes som corresponsables, doncs hem posat una mirada en l'àmbit comunitari, no? Doncs per enxarxar, per les relacions, per... Bueno, la Maite segurament pot explicar molt més tècnicament com s'aplica tot, però bàsicament la mirada és aquesta comunitària, perquè doncs, que tothom s'impliqui des de la seva perspectiva, no? Sí, totalment això, i des de l'objectiu d'enfortir també les relacions comunitàries i com posar, no? Teníem ganes també de que serà una campanya més continuïtat encara, en el sentit que el que es treballarà aquest any tindrà més continuïtat amb algun producte també o alguna iniciativa que puguin sortir des del mateix comunitat. I això ho hem vinculat amb tres eixos. Un seria el laboratori de pràctiques feministes que hem fet, que són els que ja han començat. Són dos grups, un dirigit a joves, perquè nosaltres sempre que acabem la campanya, no, fem un feedback amb els ajuntaments també per veure en quins perfils, amb quines accions, no, i on veuen més que s'ha de fer incidència, i el tema del col·lectiu de joves era un dels temes que va sortir des del primer moment, no, de poder fer tot el tema preventiu lògicament i de poder treballar molt el tema de diversitat, de les vivències, del propi cos, de tota aquesta part més des de la llibertat. I hem fet això dos laboratoris, que un és un grup mensual de trobada amb joves a tota la comarca, i el grup també es desplaça, per tant, és com en diferents llocs de la comarca. Grup de diàleg? És un grup per poder treballar des de l'experiència vivencial, des de la campanya, com cada any està dinamitzada per l'Or Relacional, que és una entitat, no, que promociona molt, sobretot aquesta part, està molt especialitzada en temes de treball comunitari, per tant, és un espai de trobada per això, per tenir un espai pel fet de trobar-se, però després també està molt dirigit a nivell d'activitats, de dinàmiques, per poder treballar a partir d'activitats tot aquest tema de diversitat. I l'altre grup de laboratori és dedicat a entitats feministes, a dones o persones interessades també en poder treballar des d'una part més vivencial tota aquesta diversitat, i també és una trobada mensual a partir de diferents llocs de la comarca. Deies que hi havia dos eixos més, eh? Sí, el segon seria el tema formatiu, com ja comentava, no? Continua, per tant, farem una formació també tècnica i política aquest any, amb tota aquesta part de poder enfortir molt la continuïtat, de les perspectives, no? de gènere amb les polítiques públiques que podem fer. I anar molt més a la pràctica, o sigui, com que les primeres edicions feien més la part teòrica de, no, de les línies de com aplicar la mirada feminista a les polítiques públiques, ara ja és com pensar en projectes concrets, en serveis concrets, de com anar aplicant i aterrant més aquesta política. I l'altre tercer eix és el tema, que això també ho recuperem després de postpandèmia, no? De poder treballar molt des de com abordem les violències sexuals i LGTBI-fòbiques amb l'oci nocturn. Per tant, tornem a posar el focus en poder fer una formació primer, amb, no, col·lectius, entitats, tot el que té a veure... Aquest mes de juny. Sí, que ja tenim dates, sí, aquest 21-28 de juny i el 4 de juliol, per poder això, tots els col·lectius i tothom que pugui estar relacionat amb el tema d'oci nocturn, i
la segona acció relacionada amb aquest eix de les violències sexuals és els punts liles, que després també, no, amb diferents municipis, Olot ja el tenim programat, i amb diferents altres municipis a part d'Olot, per poder portar aquesta part de sensibilització i informació, però també d'atenció, que és molt important. Si hi ha qualsevol situació de violència dins l'oci nocturn, que pugui haver-hi un punt de contacte i d'atenció per a aquelles persones que necessitin. Un posar-se a l'abast, no? Aproximar-se i sortir al carrer per poder... Sí. El 2019 ja vàrem posar un punt lila, just abans d'iniciar la campanya, ja el vàrem posar, el punt lila. No era un punt lila només perquè l'agència costés i s'aproximés i donar un marxandatge, sinó que també hi havia atenció, i aquesta és la intenció, no? També, de seguir amb aquests punts liles, no només que siguin 20, que et donarem una xapa i te la podràs posar un braçalet, sinó que també hi ha assessorament, hi ha atenció directa, hi ha... Són uns punts liles una mica més especialitzats. Qualsevol problemàtica, doncs, amb gent especialitzada. Un d'informació, no? De poder veure com actuar. No es tracta de posar voluntaris, sinó que es tracta de posar gent especialitzada per fer atenció directa. Molt bé. I hi ha aquestes accions que diguéssim, es fa una crida proactiva des del propi consorci. Hi ha aquestes altres accions d'acostar-se a la població, però si algú ens està escoltant i representa un col·lectiu o a nivell particular diu: com puc adreçar-me a participar activament de la campanya Retalla les violències, enganxa les cures? Hi ha mecanismes, hi ha canals? Sí, tota la informació de la campanya està en un blog, no?, que és el de Garrotxa sense violències, i després també l'Instagram amb el mateix lema, però després, si no, a partir del consorci, des de la pàgina web del consorci, poden veure la informació de la campanya, està allà actualitzada, o directament demanant al consorci, no?, la part tècnica, perquè... L'altra cosa important, i que també vam fer el primer any, és acostar molt els dos serveis especialitzats que tenim des del Consorci per atendre situacions de violència, com són el SIAT, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, i el SAI, el Servei d'Atenció a la Diversitat. Per tant, les dues tècniques que també estan al servei, conjuntament amb l'entitat L'Hort Relacional, tant com comentava, són les que es facilita la campanya. Per tant, si es posa en contacte qualsevol persona amb el Consorci, podem facilitar això, no?, des de... quins punts de trobada hi ha, com participar en els grups, si hi ha qualsevol interès en poder fer alguna formació. Molt bé. Doncs perfecte, tenim ja una primera informació sobre com continua aquesta campanya. Moltes gràcies, Imma Muñoz, moltes gràcies, Marta Marcó, per ser avui aquí, i continuem amb altres temes. Gràcies.